Quan la banda desfila en qualsevol acte de carrer, els músics mirem amb un ull la partitxela i amb l'altre cap avant buscant la bandera. Però aquesta bandera no camina sola. La porta un home que mai perd el pas, que la té com a companya de vida, que la cuida i no deixa que ningú la toque per si de cas resulta maltractada. I això és així des de que fa molt de temps, perquè enguany es compleixen 50 anys que Vicente Martínez Cabo és l'abanderat de la Unió Musical Casinense. Encara que, com hauran pogut veure en les fotos, seran més de 60 anys, perquè Vicent, de 20 menut, ja anava de la maneta de son pare desfilant, per tal d'acompanyar-lo, i així va heretar eixa passió per la nostra bandera i la nostra societat, que no l'abandona ni l'abandonarà mai. Per això, Vicent, volem que aquesta vesprada tu sigues el protagonista i en nom de tots nosaltres, la nostra, la teua Unió Musical Casinense, et rendeix un més que merescut homenatge i et donem les gràcies perquè has estat sempre així incondicionalment. Gràcies per cada passacarrer, per cada processó, per cada concert i per cada acte al qual acudeixes portant amb tanta dignitat la nostra bandera. A més, perquè sempre estàs disposat per a tot i sempre podem comptar amb tu. Encara que es diu que ningú és imprescindible, tu, Vicent, per a nosaltres sí que ho eres. Eres únic. Vicent, moltes gràcies per tant.
Es por todo ello que la Junta Directiva de la Unión Musical Casinense, por unanimidad, ha decidido entregar este reconocimiento a don Vicente Martínez, abanderado de esta sociedad, al que si cierran los ojos seguro que ven mimando y cuidando nuestra bandera como su bien más preciado. Solicito la presencia en el escenario de don Vicente Martínez, abanderado de la Unión Musical Casinense de Casinos, al que le dedicamos este gran aplauso lleno de cariño.